que és normal. Estem governant en un moment de crisi molt dur. Ens ha tocat gestionar els moments més durs dels últims anys a Andorra. Hi ha un desgast del cap de govern, hi ha un desgast també del govern d'Andorra que suspèn. Per tant, tenim d'extreure lliçons, no? I per tant, segurament algunes coses que estem fent, que penso que totes elles són necessàries, no les estem explicant bé i jo no assumeixo la meva part de responsabilitat. Jo m'ho agafo com un alè suplementari amb l'ambició legítima, per l'ambició perquè més enllà d'estar més ben valorat que el senyor Jaume Bartomeu o no, que és molt poc important, que verdament el govern d'Andorra es remonti, perquè avui dia suspèn per l'opinió pública i per tant hem de fer esforços per fer entendre millor el nostre missatge. Dir el contrari seria faltar la veritat. Altra cosa és que es continuï creient de forma molt majoritària, amb molta distància. A mi em sembla que això és rellevant. És a dir, que avui dia les perspectives o les expectatives, per dir-ho millor, de vot de demòcrates per Andorra, i això també és molt important, no decauen sinó que augmenten.